Durant aquest estiu, el Joan Altemir formarà part de l'equip de l'Institut de Recerca Biomèdica de Barcelona. És un dels participants del programa del Parc Científic Passa l'Estiu al Parc, que ofereix pràctiques remunerades durant 3 mesos. El seu tutor l'ha ajudat a fer els primers passos al laboratori. Yo pienso que es bien para mí y él, porque yo puedo aprender a enseñarle cosas y también él puede llevar sus ideas al proyecto. Él está bastante independiente ya, pero si tiene dudas le ayudo. La primera semana no negaré pues això, que t'has d'adaptar al nou espai, no saps on estan els reactius, no saps on estan cada cosa, no coneixes la gent. A la que agafes l'empenta, doncs tot va rodat i molt bé. Tot el que sigui agafar més experiència crec que pot ser positiu el dia de demà. En total han rebut prop de 100 sol·licituds i han escollit 19 estudiants. Ja n'és la 14a edició. La idea era facilitar, per una banda, a estudiants universitaris de ciències la possibilitat de fer pràctiques en laboratoris i en empreses d'entitats. I per una altra banda, facilitar en aquestes entitats i sobretot a les empreses l'accés a aquests estudiants per poder doncs, tenir aquest suport. Pots tenir doncs, durant 3 mesos un estudiant molt ben qualificat, molt ben preparat. L'Antonio Orgaz també passa l'estiu al parc. Col·labora amb l'empresa Aeròmics, que es dedica a desenvolupar nous fàrmacs i mètodes de diagnòstic. Sobretot era per adquirir molta més experiència i tenir un primer contacte amb alguna startup o empresa biotecnològica. I quiero intentar entrar un poco en la zona más industrial. Cal dir que l'Antonio està assignat a un projecte real, el desenvolupament d'un fàrmac pel càncer de mama real. Ens dona la possibilitat de realment aprofitar aquest temps per ensenyar-li tot el que puguem. Des del Parc Científic asseguren que el programa és un èxit i per això es plantegen ampliar-lo. Volen que es desenvolupi durant tot l'any i que s'obri a nous perfils professionals. Sí, sí, sí. Algú que ens havia explicat el que li passa.